capta tot tipus de textures, sensacions i realitats a través de la càmera de fotos. L'altre recrea teixits, formes i actituds mitjançant les seves il·lustracions de moda. I totes dues es troben als dos costats d'un objectiu. Artista i musa tenen molt més en comú que el fet de ser dones artistes. Són singulars, són imprevisibles i són contundents, com les obres que fan i els projectes en què se fiquen. Bueno, Maria, conta'm una mica, què entens tu com a artista? Com ho veig com a artista? Pues... Difícil, difícil. Difícil, difícil explicar això. Tinc un col·lectiu que fins ara se deia Les Tarades, però just fa molt poquet ha deixat de ser això. Ha estat un projecte que hem decidit aparcar després d'uns mesos de feina amb un programa d'Esbaluart. I en aquest moment pues, estem donant pas a un nou projecte i paral·lelament en això me dediquen al món de la moda com a il·lustradora i gràfica. I tu com te veus, Marc? Com ho veig? Gran pregunta. És moltes vegades molt de manja, també. És una cosa un poc difusa, no? Home, jo intento en la meva fotografia expressar una mica les meves quimeres, preocupacions i utilitzo imatge precisament perquè crec que se m'adona millor que les paraules. I sí que intent que siguin imatges que donin a pensar, que facin reflexionar una miqueta. Són coses quotidianes per jo, coses que trobo que no acaben d'estar bé i que m'agradaria canviar, i crec que la fotografia és una eina per aconseguir-ho. Un poc d'anúncia. Sí, també depèn de ulls que ho miren, està clar. Però bueno, se trata de confiar una miqueta que la gent tingui prou sensibilitat per agafar el sentit de les coses. Jo crec que en això, crec que tu i jo... Crec que estem d'acord, no? Estan d'acord. Crec que partim d'una base, no només de denúncia, no simplement, sinó que en el final és important una mica lo personal, o el que se remou aquí dins. Clar. I crec que la figura de la dona per tu i jo és important. A part de que som dones, sí, necessitem una mica defensar certes coses. Sí, el manco que se qüestionin certes coses que potser no acaben de... No acaben de funcionar, està clar. Sí. Està clar que hi ha moltes coses que no estan funcionant. I bueno, és una manera pacífica, no?, de fer-ho. Tot i que a vegades les imatges, pel que he vist, no?, són una miqueta ofensives, polèmiques, i toca nassos, per dir-ho finament. Però bé, també d'això se trata, no? L'art ha de ser una mica transgressor, provocatiu. Si no, vull dir, si no la gent passa de llis i no serveix per res. Si jo veig que arrel de qüestions que jo faig o que jo reflex en les fotografies, la gent pensa una miqueta i canvia hàbits o canvia coses, jo me dono per satisfeta totalment. És a dir, això per jo seria triomfar realment, saps? Jo crec que és la part més important. Sí, i més... I passar la història me refresca en això, a dir, pues mira, aquella nina m'ho va fer pensar una mica, saps? I amb això jo, feliç. Bueno, xerrant d'influències, que... Què m'has pot contar, tu? Una és una lectura que vaig fer fa molt de temps, que m'ha encantat, que és el llibre d'Ana Clarissa Pinkola, que és Les mujeres que corren con los lobos. I no sé, per qualque motiu, el fet d'estar fent feina aquests mesos darrers amb el nou col·lectiu i estar com a donant tantes voltes al tema de la construcció d'una identitat i a nivell personal també, m'ha fet com a reconnectar amb aquell llibre i tinc com la idea rondant constantment de les dones salvatges, la mujer salvaje. I tu? Com ho contes tu? Home, jo pensava, com a referents, pensava més en fotògrafs, supos que perquè m'ho toca més de prop, i n'hi ha una que és de tota la vida, que és una Cindy Sherman, que està clar que la coneixes. El que feia en el principi, que eren...
els film estils, que eren com a, com a escenes, com a fotogrames d'una pel·lícula. I te dona molt que pensar, perquè sempre la veus amb ella amb una cara com de que està passant qualque cosa. I és molt guai lo de que tu te montis la pel·lícula, de què ha passat abans, d'aquell fotograma, què passarà després. Saps? Troc que és brutal com quan te despertes la fantasia. Només amb aquella imatge estàtica. Això m'ha pareix increïble. Maria, com suportes el paradís? Si el suportes. Crec que no el suport gaire, darrerament. Crec que estic tenint una relació amor-odi total amb el paradís. Jo crec que necessito que em deixi fer un rato. Que te deixi viure, no? O sigui, tu aquí crec jo ja... Que sí, crec que necessito... Són èpoques. No? Necessito una mica de descans. Crec que tant de paradís, tanta bellesa i tanta meravella... Em bafa. Bastant sobrepassant, una mica. Sí. Veus? Sí, i tu com ho dus? Sí, també, tipus així, ja el suport baixant a l'infern de tant en quant, per contrastar, i després quan torn ja m'agafen més ganes, no? Un pot de cada. Bueno, sí, mos agrada l'infern, mos agrada. És que si no, tanta. Sí.